L'actuació de la policia aquest estiu a Eivissa ha permès alliberar del seu calvari unes 30 dones captades a Romania i Nigèria i que treballaven a l'illa per diferents organitzacions d'explotació sexual. Un cop alliberades, entren en el període de 90 dies de reflexió. Han de decidir si quedar-se o tornar als seus llocs d'origen. La necessitat més urgent, però, és l'allotjament. Des de la primera reunió vàrem demanar que no hi havia cap recurs públic a Eivissa per atendre-les. Espero que, com tal, manquen dues places. Metges del món ha atès aquest estiu 250 dones víctimes de la prostitució. Participa a la Comissió d'Ajuda a les Víctimes de Tràfic de Blanques i la Prostitució d'Eivissa. Aquest matí ha tingut lloc la seva segona reunió. Consell Insular, Policia Nacional, Guàrdia Civil, Oficina Balear de la Dona i Drets del Menor també hi eren presents. L'escull principal avui resoldre el problema de l'allotjament temporal de les víctimes. Las mujeres que marchan, desde luego, tienen los billetes y tienen también, se les busca un lugar donde estar. Se plantea eso, ¿no? Se plantea de alguna manera buscar una vía, un alojamiento de estancia mientras esperan para marchar. La comissió es reunirà amb una periodicitat bimensual per acabar de definir les línies d'ajuda a la víctima d'explotació sexual.